Ara ja sabem com es produeix l'electricitat. Ara aquesta electricitat l'hem de portar des de la central fins a casa nostra. Per això, si us heu fixat, per les muntanyes i camps del nostre país veiem unes torres enormes amb cables. Són les torres d'alta tensió que porten l'electricitat de la central a la ciutat. Però aquesta electricitat després l'hem de portar a casa. I a dins de casa teniu instal·lat un circuit elèctric amb uns cables elèctrics que connecten els llums, els electrodomèstics i qualsevol aparell elèctric que tingueu. Aquí n'hem muntat un amb aigua per facilitar-vos veure per on passa el fluid. Aquí, encara que engeguem l'electricitat, no ho veieu, no es veu l'electricitat. En canvi, aquí tinc aigua, tinc un circuit i tinc unes aixetes. Ara obriré aquesta, que és la que connecta amb aquí i començarà a venir aigua. Al mateix temps, engegaré el cronòmetre en 30 segons a veure quanta aigua baixa. Preparats? Som! Fixeu-vos que aquesta i aquesta les tinc tancades, per tant, el camí que segueix l'aigua, quin és? D'aquí ve cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, i se'n va cap a fora. Va entrant aigua, per tant, aquesta aigua la podíem tenir a casa i la podíem anar fent servir. Ara, preparats? Bé, fixeu-vos l'aigua que hem gastat. Estava a una alçada així, fins aquí. Ara recupero aigua, en torno a posar més, i aquí faré un petit canvi. Aquesta aixeta i aquesta, que la tenia tancada, ara l'obro. Obro aquesta i obro aquesta. I ara posem això a 0. Ara veurem l'aigua que gasta obrint aquest, tenint aquest obert i aquest obert. Posem en marxa el crono, engeguem això, i ara fixeu-vos que com que aquesta aixeta i aquesta està oberta, l'aigua ve per aquí, cap aquí, tira avall, i per aquí també tira avall, passa per tots els tubs. Llavors, veurem la que gasta en 30 segons. Aquí ens n'ha quedat molta menys. Vol dir que amb aquest tipus de circuit, que es diu en paral·lel, gastem més aigua que el circuit en sèrie que feia aquestes voltes. I ara, un cop tenim clar això, passarem al circuit elèctric que teniu a casa vostra. Bé, aquí sí que tenim uns marcadors. Aquest és el voltatge amb què ens arriba l'electricitat. I això és un amperímetre que ens marcarà la quantitat d'electricitat que gastem. Aquí tinc l'interruptor d'entrada. Mentre el tingui tancat, no passarà electricitat. Aquest el tanco i aquest el tanco com teníem abans les aixetes. Engego. Se'ns han encès les bombetes, però poquet. Però a més, fixeu-vos, si jo ara descargolo aquesta i l'apago, perquè no la vull tenir encesa, se m'han apagat totes, perquè com que fan aquest circuit, jo he trencat aquest circuit i quan arriba aquí no pot passar l'electricitat. Per tant, aquest tenim un problema.
Us diré que aquest no és el que teniu a casa. Aquest és el que fan servir les bombetes de colors dels arbres de Nadal. Perquè segur que us heu trobat que si es fon una bombeta no se n'encén cap. Ara anem a canviar. Tanco aquí, obro aquí, obro aquí. Ara l'electricitat podrà passar per aquí i per aquí. Ho tinc en paral·lel, com hem fet allà. Se m'encenen molt més. Fixeu-vos, l'amperímetre em marca més intensitat. Entra més quantitat de corrent. I què passa si afluixem una bombeta del circuit? Que aquesta s'apaga, però les altres no. Així és com funciona l'electricitat a casa vostra. Per tant, recapitulem. Circuit en sèrie i circuit en paral·lel. Tenim aquests dos i després anem connectant tot el que vulguem.